Hola, en aquest vídeo parlarem dels arguments basats en exemples. Bé, aquest tipus d'arguments consisteixen a donar suport a la nostra tesi, a la nostra conclusió, amb exemples. En posem un cas. Imaginem que la nostra tesi és la següent. Els joves d'avui tenen molta competència digital. Recordeu que les tesis sempre són discutibles. Els nostres exemples podrien ser els noms de joves concrets que ho demostressin. La Maria, en Pere, en Josep, per exemple. Lògicament, no n'hi hauria prou amb anomenar-los, sinó que caldria explicar una mica el perquè de la nostra tria d'aquests exemples. Per exemple, la Maria gestiona un blog o en Josep participa tot sovint a les xarxes socials. Bé, d'aquesta manera hauríem posat uns exemples que serien pertinents. Hem de vigilar, però, quan posem exemples en suport de la nostra tesi, que no hi hagi contraexemples, és a dir, que els arguments siguin forts, siguin força definitius. Bé, perquè si el nostre oponent pot trobar tota una colla d'altres joves que realment són exemple de poca o baixa competència digital, el nostre argument, lògicament, quedarà força debilitat. Si algú pot dir, bé, en Joan, en canvi, no té gaire competència digital, els nostres exemples probablement es debiliten. Bé, posem-ne un altre cas. Imaginem que la nostra tesi és totes les guerres es basen en el desig de domini de territoris per part dels estats que les promouen. Bé, aleshores imaginem que els nostres exemples són, pensem en el cas de l'Imperi Romà, pensem en el cas de Napoleó i de la seva expansió per Europa, o pensem en el cas de Hitler, per exemple. Bé, sembla que són exemples bastant forts, però algú podria oposar-nos un contraexemple, que seria el cas de la Guerra Civil Espanyola, en la qual precisament no hi hauria com a causa principal el desig d'expandir-se per un territori. Per tant, quan triem els exemples, tinguem cura que no hi hagi contraexemples massa forts perquè la nostra tesi es debilitaria. D'altra banda, una altra qüestió important relacionada amb els arguments basats en exemples és que de vegades s'incorre en fal·làcies. Sabeu que les fal·làcies són arguments que no estan ben construïts, que són falsos. Una típica fal·làcia relacionada amb els exemples és la que s'anomena la generalització abusiva. Bé, consisteix que l'exemple no sigui en el fons prou representatiu perquè estiguem fent una generalització. Posem-ne un cas. Imagineu que la tesi, en aquest cas, és la següent. Imagineu que diem a l'est d'Europa es consumeix molt d'alcohol. Imaginem que aquesta és la tesi. I imaginem que el nostre exemple, en el qual superaria precisament una generalització abusiva, el nostre exemple seria els russos són uns grans bevedors, per exemple. Bé, en aquest cas estaríem treballant amb un prejudici que podria ser equivalent a dir els catalans són molt garrepes, els alemanys són molt tossuts, per exemple, i l'estaríem utilitzant com a argument, aquest exemple. Els russos són uns grans bevedors. Bé, alguns podria dir, home, això no es pot afirmar dels russos sense fer trampa. Al capdavall estàs generalitzant de manera abusiva. Bé, i aquesta persona tindria raó. Aquest argument no podria servir. Hauríem d'aportar, probablement en aquest cas, perquè l'argument funcionés, una autoritat, un estudi, per exemple, que ens digués els russos s'ha demostrat amb aquest estudi científic que consumeixen tants litres d'alcohol o de vodka a l'any, per exemple. D'aquesta manera, l'argument podria funcionar. Ja no estaríem tant en un argument basat en un exemple com en un argument d'autoritat. D'acord? Bé, altres fal·làcies relacionades amb els exemples. Una seria, per exemple, operar amb una mostra esbiaixada. Imagineu que jo formulo la tesi següent. Aquesta sèrie, imaginem que estem parlant d'una sèrie per internet, aquesta sèrie és una sèrie molt ben feta i molt interessant. I a continuació, per donar-hi suport en aquesta tesi, dic tothom ho pensa. Bé, si aquest tothom en realitat sóc jo i 2 o 3 amics meus, que són les persones que jo sé positivament que els agrada aquesta sèrie,
Doncs bé, en aquest cas, la mostra que jo he triat, l'exemple que estic triant, és completament esbiaixat i, per tant, no seria suficient. Estaríem davant la fal·làcia de la mostra esbiaixada. I encara un altre tipus de fal·làcia relacionada amb els exemples seria la vivència distorsionada. Bé, algunes vegades aportem com a exemple per a una tesi un cas que podria semblar representatiu i que l'expliquem moltes vegades amb molt de detall, de manera molt circumstanciada, amb molta concreció. Bé, però aquest cas, en realitat, no ho és de representatiu. Estaríem fent trampa, també, per tant. Imaginem la tesi següent. Imaginem que jo afirmo el següent, que jo dic aquest examen de matemàtiques anirà malament a tothom. Bé, aleshores, imaginem que el meu exemple és la meva filla el va fer l'any passat amb aquesta mateixa professora i, tot i que és una noia molt estudiosa i tot i que va passar una setmana estudiant intensament, dia i nit, per preparar-se per aquest examen, tot i això, i tot i que no n'havia suspès mai cap anteriorment, tot i això el va suspendre. Bé, aquest seria l'exemple, un exemple explicat de manera que la persona que l'escolta entén que probablement és un exemple molt representatiu, però senzillament perquè jo estic accentuant i detallant l'explicació del cas d'aquesta persona. Estaríem fent trampa, també. Estaríem amb la fal·làcia de la vivència, a vegades s'anomena falsa, encara que pot ser falsa o no, o la vivència desorientadora. Bé, per tant, resumint, es poden fer servir perfectament arguments basats en exemples, es poden fer servir. S'ha d'intentar que els exemples siguin pertinents, s'ha d'intentar veure si hi ha contraexemples en els exemples que estem plantejant i també, sobretot, s'ha de vigilar a no incórrer en fal·làcies, perquè moltes vegades els arguments basats en exemples aboquen a generar fal·làcies.